bonics, hola boniques, benvinguts una vegada més al podcast A Flor de Pell. Jo sóc la Natàlia Moller i avui torno a estar molt contenta de ser aquí. Us haig de dir que estic molt en modo verano, o sigui, estic full. Ja estic en pilot automàtic estiu i, bueno, clar, a veure, no sé quan estaràs escoltant això, però estem a juliol i al juliol ja hauria de fer un mes i pico que et comences a sentir estiu. Ha sigut un any raríssim, l'estiu no ha arribat fins fa res, però ara ja estic com sentint-me supercòmoda amb l'estiu. A mi, ja ho sabeu, us ho he comentat diverses vegades, l'estiu cada vegada m'agrada menys, entre cometes, i cada vegada m'agrada més com tardor, hivern. La primavera és la meva estació preferida, però en molts sentits em costa molt perquè és com que se m'evidencia molt la transició del mood hivern, tardor, recolliment, fer coses com més d'interior, i l'estiu que és com tot un montonazo, fer coses exterior, molt de color, tot creix molt ràpid, totes les coses passen molt ràpid, a la vegada canviem molts hàbits. És com molta època de canvi. Per mi, tardor, primavera, equinoccis... Són equinoccis? Crec que sí. Si no, ja em perdonareu, nenes, estic fent això en vivo i en directo. Tots els canvis em costen, les transicions em costen, però ara ja, juliol, ja no hi ha excusa, ara ja estem full-in amb l'estiu. I sí, la veritat que molt contenta. Avui us faré un mini update una mica del que ha anat passant. Avui he fet un taller amb la filoxera. Feia molt que no feia tallers, només us dic que no recordo quan vaig fer el meu últim taller. Crec que el vaig fer al març. No estic 100% segura si va ser el març, si va ser l'abril, però recordo que fa molt de temps que no feia tallers. Per les que no em seguiu a Instagram o les que no em seguiu a les xarxes i només em seguiu per YouTube o per Spotify, jo sóc una loca de les flors, no sé si això ho sabíeu, però l'any passat em van escriure justament la filoxera, que la filoxera és com la festa major jove d'Alella. Jo sóc d'Alella, molt orgullosa, la meva família, tota la meva família viu a Alella, o sigui, és que aquí ho tinc tot. A més, Alella és un poble, us prometo que no estic fent promo, Alella és un poble que jo ara des de la finestra, sabeu que sempre us dic que veig ànecs? A part de veure ànecs, tinc les vinyes davant. Alella és un poble viticultor. Nenes, ja em direu què és, viticultor. Que malament, no, dir això, quan superorgullosa d'Alella i no sé si es diu viticultor o vinicultor. Vinícola, és això, no? Bueno, és igual, deixem-ho així, no són perfectes i jo no sóc la més fan del vi, honestament, però una cosa de la qual sóc molt fan és que tinc les vinyes davant de casa, el bosc davant de casa, els pins davant de casa i veig el mar. És superbonic, tinc el mar a 5 minuts, sí que és veritat que són 5 minuts amb cotxe, caminant és més estona, però també es pot fer, el que passa que quan fa molta calor no és viable. I és un poble que m'encanta, i una de les coses que també m'encanta és que la filoxera, la festa major jove, l'any passat em va escriure perquè es veu que els agrada molt el meu contingut a la gent que ho organitza, i em van dir: escolta, Natàlia, volem fer alguna amb tu? Porta'ns alguna proposta i ho fem. I els hi vaig portar una proposta que era fer corones de flors, perquè jo era el que havia fet fins ara, volíem fer algunes plantes, perquè moltes de les coses que jo faig és això, en plantes, i vam fer el primer taller de corones de flors gratuït per tothom, perquè era part de la festa major i es podia apuntar qui volgués. A mi em preocupava molt que ningú s'apuntés, perquè sentia dins del meu cor que tot el que jo compartia només era com que la gent em seguia perquè els hi feia gràcia, en plan, el que compartia i tal, però no com vull fer-ho, sabeu? I quan ho vaig penjar jo estava molt en plan, a veure si s'omplen. També la gent de la filoxera va fer com molt de vot de confiança en mi, no? De dir, en plan, a veure què surt, a veure si la gent s'apunta, si no. I, nenes, va ser tan heavy. O sigui, només recordo que li vaig demanar al Julià que, sisplau, si ningú s'apuntava, ell s'apuntés, perquè anés omplint una mica a poc. Jo no havia fet mai cap taller, us ho recordo, i només sé que ho vaig anunciar i potser al cap de
3 hores. O sigui, ho vaig anunciar un dia pel matí i aquell mateix dia, al migdia, ja s'havien esgotat les places. I direu, ai, no, o sigui, nenes, per mi va ser un xoc de realitat de dir, què? En plan, que les nenes, que les meves nenes, perquè vulguis o no, vosaltres per mi sou les meves nenes, en plan, volen fer el que a mi també m'agrada fer, en plan, que hi ha gent al món que li agrada fer el mateix que jo, perquè és que, sabeu què passa? Que moltes vegades jo sento que no tinc com un referent 100%, és a dir, sento que és molt fàcil com trobar referents doncs, de noies de moda, no sé, és que hi ha mil coses, gent que viatja, foodies, no sé què, però, per exemple, amb tot de temes d'hort, floristeria i tot això, és com que si n'hi ha, jo no ho trobo com un referent amb el que jo encaixi 100%, perquè en el meu cas, a mi, doncs, tot el que és hort, flors, embrutar-me, tocar bitxos i, bueno, aquestes coses que dius, a mi m'encanta. I tot el que és natura, excursió, m'encanta, però a la vegada també m'agrada molt ser presumida. Ser molt jo, fer-ho com a mi m'agrada, fer-ho tot com fantàstic i no sé com... una mica com el que... sona fatal, però és una mica com el que et trobes a les xarxes. O sigui, normalment, si tu parles d'horticultura i d'això, normalment sempre són homes que van amb el seu peto, que... I és com que... No sé, jo em sentia com molt... no, és que em surt la paraula estrangera, però estrangera no és la paraula. La paraula seria com... Em sentia com molt fora de lloc. Això, fora de lloc. I sí, i llavors... jo no sé ni què us estava dient. Això sí que... Avui, nenes, estic més alterada que en el podcast anterior. El podcast anterior estava tan relaxada, acabava de tenir un cap de setmana xilíssim i aquest cap de setmana està sent com molt emocional i, per tant, el podcast serà emotiu, serà intens, és el que hi ha. I això, jo no tenia referents, llavors, en certa manera és com que moltes vegades sento que no tinc molt clar el que estic fent, perquè estic una mica com expressant-me a xarxes de tal com soc, el que m'agrada i intentant com mantenir la meva identitat al màxim possible, no? I quan us veu apuntar tan heavy i moltes noies us veu quedar fora, va ser com, mare meva, que els meus somnis es poden fer realitat, en plan, que puc tenir amigues i quedar per fer coses així. En plan, tinc amigues, evidentment, però jo no tinc amigues amb... Tinc molt poques amigues que els agrada el mateix que jo. En plan, parlar de plantes i anar a l'hort i jo què sé, i veure orugues. Bueno, amb això, doncs, al meu nòvio sí que li agrada molt i això és superguai perquè és que quan els vaig presentar al meu nòvio i les meves amigues van flipar en plan és molt heavy que hagis trobat un noi que encaixi amb la teva personalitat perquè no és com el més normal de trobar. En plan, un noi que sigui així com tradicionalet, que sigui del Maresme... És que, clar, hi havia moltes coses a jugar, Vull dir, realment, quan ho penses, quan trobes un noi que encaixa amb tu, és com... És tan fort perquè és tan difícil trobar algú. Ja veurem com va, però ja m'enteneu. I això va ser un èxit en rotund, almenys per part meva. Hi havia 10 places que diràs, no era tan heavy. Eren les places que hi havia, no es podien omplir més i a mi em feia patir que no s'omplissin. Es van omplir superràpid i va ser superguai. I a partir d'aquí va començar tota l'era de fer tallers. A partir d'aquí vaig veure que volíeu fer tallers, que us volíeu apuntar i va ser quan vaig començar a organitzar tallers. A partir d'aquest taller crec que n'he fet, si no m'equivoco, crec que n'he fet 4 més que els he fet jo. Després sí que he anat a molts tallers que no he organitzat jo, perquè va arribar un punt que em vaig saturar. Si heu escoltat els episodis anteriors ho sabreu, hi ha un episodi que es diu literalment Necessito parar. Sí, tenia a veure amb tot aquest tema. I llavors va ser quan vaig dir, vale, paro, perquè és que em sentia molt saturada, sentia que no estava gaudint com sabia que jo podia gaudir aquests tallers, no? I crec que el tema que va passar és que bàsicament els vaig fer massa seguits i que jo també estava en una època de moltes coses a la vegada, feina molt intensa a la meva jornada laboral de persona normal i corrent,
podcast, creació de contingut, tenir parella, tenir família, tenir amics... Bueno, ja sabeu, de vegades les coses s'acumulen i tens molts compromisos amb tot i arriba un punt que t'ofegues, no? O sigui, vaig estar moltes nits, en plan, fins tard, editant... fent cosetes de xarxes que vulguis o no s'ha convertit en una part important i que em treu molt temps a la meva vida i me'l treu amb orgull i amb alegria, però hi ha límits i límits. I us haig de dir que jo no vaig arribar a un límit que dius, oh, mare meva, és desastre, però per mi, per com soc, vaig com començar-me a sentir com una mica sobrepassada i vaig començar a sentir que estava fent les coses perquè les havia de fer i no perquè realment em sortissin de dins. I va ser quan vaig dir, saps què? En plan, perquè és que a més, sabeu què em va passar? Que em van començar a sortir com un montonazo d'oportunitats. Em va sortir això, ara per col·laborar amb no sé qui, ara per no sé quantos, i de cop va ser com, buah, és que m'estic morint d'èxit, entre cometes, vale? Dins del que és el meu entorn, vaig començar a tenir la col·laboració amb Flors Navarro, que Flors Navarro, us estimo. No sé si esteu escoltant això. Sílvia, que ets la millor. Gràcies per tot. Vaig començar a fer aquesta col·labo, que el guai de Flors Navarro ha sigut que he pogut aprendre un montonazo amb ells i que, a més, lo xulo és que he pogut anar com a molts tallers que no organitzava jo, sinó que només anava a gaudir. I això m'ha encantat. I que puc anar a Flors Navarro a comprar el verd i tot, i és com molt de confiança, són del Maresme. Els estimo. Jo crec que a tots els podcasts els dic que els estimo, però és que és veritat, o sigui, valoro molt Ai, què valoro? Valoro molt l'oportunitat que m'han donat, però és que penseu que jo vaig fer el meu primer taller ara just fa un any i no ho vaig fer amb ells. O sigui, crec que va ser el primer episodi del podcast. No va ser el primer episodi del podcast. Va ser com molt al principi del podcast que us vaig explicar la col·labo i ara és com Flors Navarro és casa meva. O sigui, és que els hi vaig a buscar tota la flor, tot el verd, em cuiden tant, saben qui soc, és com molt familiar. I m'estic full desviant, però és que és veritat, moltes coses van passar. Què ha passat aquest any? Que jo vaig dir que no volia fer més tallers, anem al gra, nenes, anem al gra. Jo vaig dir que no volia fer més tallers perquè necessitava parar. O sigui, la meva salut mental estava crazy i hi ha hagut molts llocs que m'han ofert fer tallers i ja els hi vaig contestar dient em sembla superguai que vulgueu fer tallers amb mi, però ara mateix no estic passant la millor situació de salut perquè, recordem, vaig tenir moltes migranyes de l'estrès que estava passant i va ser com canvi de xip, però si no es pot fer, no es pot fer. O sigui, el teu cos, no hi ha ningú que sàpiga més què necessites que tu i el teu cos, no? Va ser com, però si el meu cos diu que no, doncs és que no. I m'he reconfigurat, bueno, ja ho sabeu, reajustem sempre. El full de ruta no deixa de ser el mateix, però hem reajustat. I vaig dir, no em faré cap taller més fins que... va ser com, no penso fer cap taller més, però com tu, que potser la filoxera, doncs potser m'escriu, i si m'escriuen, doncs que el taller són gratuïts aquests tallers. Recordeu que la flor i el verd no és fàcil de cultivar, no és fàcil de mantenir, per tant, comprar flors i verd aquí, almenys aquí a Catalunya, no és la cosa més barata. Llavors fer un taller que sigui gratuït i que vagi a compte de l'Ajuntament d'Alella, doncs està superbé. O sigui, està superbé i a mi em fa molta il·lusió poder oferir això i poder apropar una cosa que a mi m'agrada tant a vosaltres, no? I que ens ho puguem passar bé, que ens puguem conèixer, que puguem ser creatives. I no sé, és maco, sempre és maco. Total, que avui hem fet em van escriure i em van dir, escolta, Natàlia, tornem a fer alguna cosa. Aquesta vegada no vam fer taller de corones, que és el que vam fer l'any passat, sinó que hem fet un taller de rams i això ha sigut possible gràcies a Flors Navarro, que m'han ensenyat a fer rams. Ja sóc una pro, ja no sé quants rams he fet a la meva vida, però sí, estic supercontenta. És que... que guai, nenes, que guai. Estic molt feliç. Sí, estic molt tranquil·la i molt feliç i les coses van passant i és com... que bé, no sé, estic contenta. Llavors avui hem fet un taller de rams en el qual estava molt... O sigui, que m'han preguntat, les noies m'han dit, estàs nerviosa? I ha sigut com... La veritat és que no, en plan, no estic gens nerviosa. He fet ja molts tallers. També hi ha una cosa que us haig de dir, que jo he sigut monitora d'esplai i he gestionat una infinitat de nens de totes les edats i un porron, o sigui, molts nens a la vegada.
I per tant és com que em sento molt còmoda parlant amb qui sigui i que també em sento, i que també no paro de donar la xapa per xarxes, o sigui que vulgueu o no, això és com un entrenament. I que a mi a més m'agrada molt socialitzar, vale? O sigui, a la feina que tinc de laboral de 9 a 6 porto la comunicació. Vale? O sigui, jo crec que no fa falta que us expliqui més. Porto la comunicació digital, però també la porto de relacions públiques. Llavors, un poquito com un pececito en el agua, ¿vale? I això. Llavors hem fet el taller avui i ha sigut superguai. Ha sigut molt guai i ha sigut com, en plan, no és que no gaudeixi jo de fer tallers, sinó que gaudeixo però necessitava un espai per poder realment valorar el que és fer tallers així, conèixer gent, connectar amb vosaltres i senzillament crear una atmosfera agradable, no? I sí, això és el que ha passat avui. La setmana passada també me'n vaig anar a la Cerdanya, que va ser super desconnexió. La setmana passada, el cap de setmana passat. Entre setmana jo treballo encara, no sé si vosaltres esteu ja de vacances, però jo no ho estic. I va ser superguai, va ser un fin de nòvios i va ser superguai, va ser molt de natura, ens va ploure el dissabte, vam inclús anar a buscar bolets, no en vam trobar, gran tristesa, o sigui, no en vam trobar de bons, però sé que n'hi ha, llavors, hem de ser pacients, estic molt contenta que estigui plovent, em fa superfeliç que plogui, tot estava verdíssim, tot estava preciós. Si teniu l'oportunitat d'anar al Pirineu, on sigui, nenes, és tan bonic, està tot tan verd, o sigui, és que només recordo que l'any passat estava tot tan sec, tan daurat, tan d'hora, que el daurat també és molt maco, però és que feia patir, de veritat. I res, ja està, nenes, no us vull... És que porto ja 15 minuts explicant-vos la meva vida, és que, de veritat. Clar, això és el meu podcast personal, és el meu diari personal. Ho tindrem en compte, no, nenes? Doncs ja està. Això és una mica el que ha estat passant aquests dies, el que volia remarcar d'aquests dies, i això, que ja estic molt modo estiu, ja m'ho sento bastant còmoda fent plans d'estiu, sortint a l'exterior, fent els meus hobbies d'estiu, anant a caminar, fent nous tallers, planificant viatges, us anava dient anar a la platja, perquè és que literalment visc a la platja, però és que no hi he anat cap dia. És increïble. O sigui, he anat pel passeig de la platja, però no he anat cap dia a la platja. Tinc pendent fer-ho. Que heavy, com diuen, en casa del herrero, cuchara de palo, no? Pues mira, 100%, nenes. Llavors, coses que volia parlar amb vosaltres. Us haig de ser super sincera. Estic full mood verano i jo els podcasts els organitzo literalment l'hora abans de gravar. M'assec i dic, vinga, de què vull parlar? I em faig una mica una llista i així em surt. Jo no tallo, no edito, no faig res, així, o sigui, tal com rajar. Així som, tinc la capacitat de parlar una hora seguida sense parar. Hi ha gent que diu que és un do i hi ha gent que diu que és un... Com es diu ara? No em sortirà? És que sóc massa bona, no penso en coses dolentes mai. Una desgràcia, això. Doncs vosaltres decidireu. Si m'esteu escoltant, jo crec que serà perquè creieu que és un do, o com a mínim perquè gaudiu del meu do o la meva desgràcia. Llavors, com que estic tan en modo relax, desconnexió, comences a ser findes que tens com plan tot el finde i això, no vinc amb res super reflexiu, la veritat. He decidit organitzar una cosa que sé que us encanta quan ho faig a Instagram, que és un This or That, i ho farem This or That edició estiu. Sé que vosaltres no podreu escollir què voleu i veure què opina la resta de la gent per veure si esteu amb la gent o no, però us explicaré jo us portaré dilemes perquè si voleu també vosaltres us els plantegeu una mica i puguem comentar, i també penso que perquè ens puguem conèixer una mica més, perquè jo de veritat, és un This or That edició estiu, tot és relacionat amb l'estiu, però és que jo sóc una persona totalment diferent a l'estiu i a la tardor. A la tardor i a la primavera i a l'hivern. Sobretot, en plan, mesos de fred sóc una tia i mesos de calor sóc una altra. És que és increïble el que fa la nostra estrella, el nostre sistema solar, el nostre sol. O sigui, és molt heavy. Sóc una altra persona, de veritat us ho dic. I això sabeu què és? La vitamina D3.
Veieu lo blanca que soc, no? O sigui, sabeu lo blanca que soc. Vitamina D3, em fa ser una altra persona. Em fa ser una altra persona absolutament diferent. Llavors comencem amb el This or That. Començarem amb una molt fàcil, però després ho anirem complicant una mica, vale, nenes? Paciència. El primer és platja o muntanya. Mireu, em passa una cosa, que és que visc a l'illa i veig el mar, però estic a la muntanya. O sigui, no és un poble de costa, per alguns metres no arribem a tocar el mar. I també em passa una cosa, que és que els meus pares són bastant més de muntanya que de platja. Llavors no som clar, tenim una casa, els meus pares tenen una casa a França, amb la Cerdanya francesa, i clar, vulguis o no, ells han anat calant el seu amor, sobretot el meu pare li encanta la muntanya, li encanta, i jo literalment he sortit calcada al meu pare, que jo quan era petita era com que em molesta. És que, mireu, anem a posar-nos honestes. Jo de petita, quan anàvem a la Cerdanya, fins que no vaig tenir com amigues i et fas amics com dels veïns i així, jo m'avorria molt a la Cerdanya. M'avorria molt. I els meus pares sempre volien fer excursions, que anéssim a esquiar. Jo esquiar no m'agrada gens, us haig de dir. No. Esquiar no m'agrada gens, passo molt fred, però estic parlant ara. Estem en disordat estiu, Natàlia, concentra't, no? I el meu pare sempre ens volia fer unes excursions super heavies, en plan, jo potser, és que no sé quants anys tenia, però jo molt petita vaig pujar al Puigmal, que és un dels asos, del pòquer d'asos del Pirineu, i direu, què està dient aquesta barrejant ara pòquer? Hi ha com 4 pics no sé si és a la Cerdanya crec que sí, que són els 4 pics de la Cerdanya, que se li diu com el pòquer d'asos. I llavors un d'ells és el Puigmal, crec que hi ha el Puigpedrós, la Tossa de Lles i crec que és el Carlit, també. Ai, nenes, ara no me'n recordo, crec que sí. Però si m'equivoco ja em corregireu, vale? Ja sabeu que aquí això no és un documental, sinó que és més aviat un diari personal, i si m'equivoco, doncs mira, m'equivoco. Però crec que és això. I són bàsicament aquests pics, perquè crec que són els pics més alts de la zona, i per això és el pòquer d'asos, vale? I jo havia fet o sigui, jo de petita vaig fer moltíssimes excursions amb els meus germans i amb el meu pare i la meva mare, perquè ens agrada molt, vull dir, només perquè us feu la idea, a mi no m'agrada caminar perquè sí, a mi m'agrada caminar perquè tinc moltíssim entorn al meu voltant que els encanta caminar. Els meus avis van fundar un club de caminades, d'excursionista, que es diu Peus a Terra. O sigui, només perquè veieu que no he sortit allà com un bolet, o sigui que moltes coses realment estaven molt infusionades i que em fan ser qui soc, i estic molt orgullosa d'això. I això, llavors, en el seu moment no m'agradava perquè el meu pare ens feia fer unes excursions tan llargues. Clar, el meu pare, no el coneixeu, però el meu pare és molt alt, vale? El Julià és més alt que el meu pare, però el meu pare és molt alt, també. I clar, el meu pare fa una passa i jo de petita em feia 3 de les seves, sabeu? I llavors, clar, feia el doble. És com aquell anunci, que no us en recordareu segur, però hi ha un anunci aquí. Jo vaig estudiar publicitat i relacions públiques, llavors em deixareu parlar d'aquest anunci. És que jo tinc molts anuncis marcats que són molt bons, que era un anunci que deia no és lo mismo i sortia, no és lo mismo, no? I sortia un gos enorme, era un braco de Weimar, d'aquests que són molt esvelts i grisos, supermacos, amb els ulls verds blaus, i que són grans, i fan una passa, i amb una passa en fan 1 metre. I després hi ha el típic perrito salchicha supermono, que té les cametes superpetites i ha de fer com 1000 passes, no? I, evidentment, doncs l'esforç que fa un i l'esforç que fa un altre no és el mateix, no? I això em recorda molt les excursions amb el meu pare. I encara que al principi no m'agradava gens, ara a la mesura que he crescut bastant, és com que ho valoro molt més i és com que ara ho gaudeixo molt més d'una altra perspectiva i estic molt agraïda. I tot el que abans jo em queixava del meu pare, me n'adono que ara ho faig jo. És molt fort, però passa i em fa molta gràcia i intento, en plan, no molestar la gent amb els meus vicis, perquè el meu pare era el típic que deia no, és una excursió de 2 hores i després acabaven sent 4 i mitja, sabeu? I jo ara faig una mica el mateix, però entenc una mica el meu pare perquè jo recordo l'excursió com algo fàcil i després quan vaig amb gent que no és super de muntanya me n'adono que
que no és tan fàcil, en plan, que és fàcil per mi però que per ells no ho és, no? Llavors com que penso, oh my god, sóc ell, literal. Però bueno, ja està. Per tant, platja muntanya, us diré que sóc més de muntanya, però sóc molt de l'ella i el mar m'agrada molt i em tira molt. I encara que no vagi a la platja, sí que vaig molt pel passeig i sí que m'agrada estar a la platja amb un bon llibre i o anar a la Costa Brava. Potser la Costa Brava és com... O sigui, el que m'agrada és com desconnectar, potser et diria. I si ho desconnectes tant a la platja o a la muntanya, m'encanta, però sí. Us haig de dir que tiro més cap a la muntanya. Tiro més cap a la natura en general, en plan natura terrosa. Capricorn, terra, sí, és el que hi ha. Llavors, altres preguntes. Vacances planificades o viatges espontanis? Jo sóc molt de vacances planificades, haig de dir. O sigui, sóc molt de... M'agrada planificar com el viatge amb molt temps vista, m'agrada molt tenir control sobre les coses i llavors viatges espontanis en plan m'agrada, però m'agrada si no ho haig d'organitzar jo. Si ho haig d'organitzar jo, m'estresso. I si no ho haig d'organitzar jo, doncs pa'lante, flueixo. Llavors aprenc a fluir superbé i ja està. Però sí, m'agrada molt més les vacances planificades, tenir com... O sigui, m'agrada com pensar amb antelació per després no haver de pensar i només fluir. Sabeu? Llavors, si la Natàlia del passat ja ho ha fet, doncs la Natàlia del present flueix. I si no, i algú m'organitza, doncs també flueixo. Llavors, això. Altres coses. Visitar llocs turístics o explorar indrets amagats. Jo us diria que... És que, a veure, haig de respondre. Visitar llocs turístics o explorar indrets amagats. És que depèn bastant. O sigui, llocs turístics m'agrada, però m'agrada trobar com una mica d'equilibri. I sobretot a mi el que m'agrada és trobar els llocs que conec i que m'agraden i que potser no són superturístics, però llavors repetir molt. Soc molt de fer sempre la mateixa excursió, voler repetir cada any la mateixa excursió, voler anar cada any al mateix lloc. O sigui, soc bastant noia de costums, m'agrada explorar, però com que m'agrada molt tenir control de moltes coses, moltes vegades arrisco menys del que... Us anava a dir del que m'agradaria, però en realitat no, em sento bastant còmoda amb el que arrisco i de moment no m'arrepenteixo en plan, ai, m'hagués agradat anar aquí o allà, la vida és molt llarga, però de moment no tinc com cap necessitat. Llavors, sí, visitar llocs turístics està guai, explorar indrets com amagats, en plan, no sé, si comptes que les rutes de muntanya i anar per llocs així és com un indret amagat, doncs sí, m'agrada, però tampoc és que me'n vagi a la jungla, sabeu? Llavors, bueno, no és tan així. Un altre tema interessant és desconnexió digital o ús moderat de les xarxes. Mireu, jo tinc dos moods bastant intensos. Un és estar de vacances i llavors estar full xarxes, però en modo creació de contingut, modo comparteixo el que estic fent, em fa il·lusió, estic molt inspirada, o no fer servir res el mòbil. Tinc dos moods, o sigui, no tinc ni un... No puc tenir un punt intermig. El que sí que no soc és, quan estic de vacances, no soc molt de mirar a veure què està fent tothom o fer scroll. A mi fer scroll en general no m'agrada gaire. Sí que ho faig durant el dia, però jo tinc molta selecció de qui segueixo, a qui no. Hi ha gent a qui segueixo i com que per mig compromís no la vull deixar de seguir, de vegades mutejo quan sento que en plan, no sé, no se sent bé el que estic sentint en relació amb el que pengen, llavors de vegades mutejo la gent i després desmutejo, en plan, quan ja sento que ai, no sé, què està fent aquesta persona, llavors desmutejo o torno a seguir, però no sóc molt de passar-me hores i hores escrolejant. De fet, el que no m'agrada de TikTok és que m'absorbeix tant que se'm passa el temps i és com que no vull, no sé, no m'omple, em fa sentir una sensació que no m'agrada. Llavors això, o sigui, no és que sigui com desconnexió digital, però sí que és com que tinc com molta inspiració i m'agrada molt crear coses perquè em diverteix, més que perquè no sé què fer, sabeu? Llavors és com molta creació o zero xarxes, o sigui, o estic amb el meu rotllo fent les meves coses i m'oblido del mòbil. Llavors és una mica això. Capvespre o alba? Capvespre, 100%. O sigui, alba, ara a l'estiu, no sé només us diré que no sé a quina hora surt el sol. Surt molt d'hora,
passo. M'agraden els slow mornings, m'agrada matinar, però no tant. I m'encanta veure la posta de sol a l'estiu, em sembla superxulo. Si estàs a la platja, al mar, fa un color... És que, mireu, fa 2 dies li vaig explicar això, li vaig dir això al Julià, és que al mar, quan li toca el ressol de la posta de sol, es posa d'un color blau satinat, satent, ho estic dient bé? Sí, no? Bueno, blau el color del meu vestit de boda, que em va costar tant trobar, que aviat veureu fotos perquè d'aquí 2 setmanes és la boda, el 27 de juliol, i és que és tan bonic, si estàs al mar és superbonic, és com preciós, a més el cel rosa, tonalitats, i si estàs a la muntanya hi ha unes postes de sol que dius, no són com les més espectaculars, perquè a l'hivern les postes de sol són molt més espectaculars, sí, però és com que tens tant de temps i va tot tan a poc a l'estiu, només la posta de sol i la resta de coses tot va molt ràpid, però no sé, és com que fas una excursió i veus la posta de sol i cau el sol i després pots baixar encara perquè el sol encara tardarà a marxar i no sé, m'encanta, posta de sol 100%, i si és des d'Avorrià que encara més, m'encanta. Un altre tema molt important, gelato granissat, jo ho tinc claríssim, no sé vosaltres, però gelat, o sigui, el gelat és el meu menjar preferit del món. És infantil? Sí, ho puc acceptar, però és que m'encanta el gelat, o sigui, jo menjo gelat inclús a l'hivern. M'encanta, o sigui, m'encanta. Jo un gelat a la setmana com a mínim, o sigui, d'aquest que vas a una gelateria, jo m'ho gasto. Us ho dic, és que com a mínim. I després a casa en tinc, de polos i coses d'aquestes, o sigui que I love it, m'encanta, no puc, és que em fa massa feliç. Avui n'he menjat de gelat, de fet. N'he menjat de... era banana split i d'avellana. Us haig de dir que el meu preferit ara mateix sempre ha sigut molt de gelat de fruites, però ara fa uns anys que sóc de gelat de xocolata blanca i d'allà no surto. O de xocolata blanca o d'avellana. O de festuc. No sé, estic en aquesta època, nena, s'ha d'abraçar. Llavors, colors colorits o monocromàtics? Jo a l'estiu, o sigui, jo sóc sempre de tonalitats clares, vull dir, si em veieu per xarxes o veieu els vídeos per YouTube, quasi sempre vaig blanca. Sí, quasi sempre vaig molt clara. A l'estiu ve de gust anar amb més colors, però jo a l'hivern ja vaig bastant de colors, també us haig de dir, O sigui, negre vaig poc. Potser vaig més verda, una mica més fosca, però més tirant a verd que no tirant a negres. I monocromàtics, et diré que sóc més colorida, potser. Sí, encara que el blanc és com el meu color i quasi tot el que tinc de l'estiu és blanc. És veritat, és el que hi ha, em sento molt còmode amb el blanc, sento que bevem tot, després em poso un bolso de colorins, en plan tinc un bolso taronja, un bolso vermell, tinc bolsos de quasi tots els colors, i així és com que vas molt bàsica, et poses un bolso i és com la peça estrella del look. I fins aquí el meu consell de moda. Doncs això, un altre tema, lectura de ficció o no ficció. Mireu, jo a l'estiu és l'època que aprofito normalment per llegir més, quan estic de vacances sobretot, perquè entre setmana o trobo un llibre que m'enganxi molt o em costa molt posar-m'hi, i a més entre setmana llegeixo molt, o sigui, durant l'any llegeixo molt llibre de no ficció. O sigui, llibre com d'autoconeixement o de creixement personal, de coses rotllo... O sigui, aquest any, per exemple, m'he llegit assajos de filosofia, m'he llegit també temes més empresarials, temes de lideratge, he llegit tot el tema del ser sensible, en plan de ser una persona altament sensible. Després també m'he llegit llibres com el de la Dolly Alderton, que ara no me'n recordo com es diu, el tinc allà, es diu Querida Dolly, sí, que aquest em vaig riure un muntó. Tampoc és fictici, però sí, històries d'amor, nenes. Llegeixo o històries d'amor o de crims d'aquests assassins loquíssims d'intriga. I a l'estiu em ve de gust, perquè és com que, honestament, no vull pensar, vull estar relaxada i vull tenir el cervell en modo disfrutona. Això és el que vull. I ja està. Llavors, normalment, a l'estiu o em llegeixo algun llibre que estigui com d'algú que m'interessa molt. L'any passat em vaig llegir un llibre sobre la migranya, que va ser com, uau, em va encantar, que era com de salut i així, i després també vaig llegir llibres d'amor. O sigui que sí, una mica d'això. Llevar-se tard o llevar-se d'hora?
sempre seré de l'equip llevar-se d'hora, o sigui, no m'aixecaré a les 6 del matí, ja us ho dic, però a les 8, si vaig a dormir d'hora, jo a les 8 ja estic desperta i estic feliç, faig el meu slow morning, avui n'he fet un, fantàstic, a més he fet un slow morning amb una caixeta literària que m'han enviat, amb una espalmeta, he fet estiraments amb l'espelma, després he llegit un llibre que m'han regalat, bueno, moníssim, ja ho veureu per xarxes perquè us ho compartiré molt aviat. I altres preguntes, és que en tinc moltes, haig de controlar el temps perquè en tinc moltes. Dormir a l'aire lliure en una tenda o dormir fent bivac o dormir en una casa rural? Vinga, aquí li posarem 3. Vosaltres què agafaríeu? Jo dormir fent bivac us dic que no. Dormir en una tenda 100% sí. Dormir en una casa rural sí, per què no? Sí que és veritat que si vaig de ruta o així, tinc zero problema en dormir en tenda de campanya. Dormir en tenda de campanya em sembla xulíssim, m'encanta, i potser m'emociona més anar a una tenda de campanya que en una casa rural. Sí, perquè és que molt més aventura, has de muntar la tenda, m'encanta muntar tendes de campanya, o sigui, a qui no li agrada muntar tendes de campanya? Em recorda molt com quan a l'estiu fèiem campaments, al meu col·le feia com uns campus d'estiu, jo anava al campus del poble i després hi havia com unes setmanes penjades que anava al campus del col·le i hi havia una nit que recordo que era un divendres, jo crec que sí, era un divendres, és que eren molt petits, i muntàvem al pati, perquè jo anava a un col·le que estava a la muntanya, llavors el pati de sorra, muntàvem allà un campament amb tot de tendes de campanya i ens ho passàvem tan bé, aquella nit era tan màgica, anàvem tots en pijama, anàvem pel col·le en pijama, amb les internes. És divert o no és divert? I a més els profes estaven loquíssims, o sigui, jo només em sentia una tia xulíssima perquè els profes anaven al McDonald's i menjàvem Happy Meal aquella nit. O sigui, és que aquella nit era nit de desfase. Llavors, ara jo, cada vegada que vaig a una tenda de campanya, tinc aquell record i sento que anar amb tenda de campanya és xulíssim, m'encanta. Després t'aixeques amb l'esquena que et fa un mal, que et mors, m'és igual, o sigui, m'ho he passat superbé. Ja està. A part que jo he sigut monitora d'esplai, ja us ho he dit. He dormit en moltes situacions molt precàries, o sigui que una tenda de campanya m'és igual. Una esterilla, un sac de dormir i a volar. Altres cosetes, fer snorkel o anar amb vaixell? Aquests que sou més de platja. Jo és que no soc tant de platja, però si hagués d'escollir una cosa o una altra, jo faria snorkel. A mi, al fons del mar, sí, potser per això és pel qual no he escollit la platja. Al fons del mar em fa pànic, em fa superpor. He fet, és que no sé des de quan ens coneixerem, però fa 2 anys, crec, que va ser, me'n vaig anar anava a dir Estats Units, no, me'n vaig anar al País Basc a fer surf. Vaig fer 5 dies de surf, vaig fer bastants dies de surf. Sé surfejar les oles, no va dir les onades. Evidentment no com una pro, però ho vaig pillar bastant ràpid i jo recordo ja que no sé si era el segon dia o el tercer ja em van ficar com molt al fons del mar i allà vaig tenir com molta lluita interna de tinc molta por del que hi hagi sota els meus peus. Quan no veig què hi ha sota els meus peus em fa molta por. O sigui, em fa molta por de veritat i és com, no sé, és com que, és el que us dic, tot és control. Tenir-ho tot controlat i com que no veig què tinc a sota, com que no controlo el que tinc a sota, em fa molta por. I em direu, que tens por dels taurons? No, sabeu del que tinc por? Tinc por de que hi hagi un calamar gegant. Sí. No. Mireu, cadascú té les seves pors i jo tinc les por del calamar gegant sota els meus peus. És el que hi ha. He fet el curs de surf, o sigui, he lluitat contra aquesta por, després he anat amb vaixell, m'he tirat al mar Negre. És una por que anirem superant. No sé si la superaré mai, perquè és que tampoc estic jo molt posada per superar-la. Tampoc he necessitat molt, no soc molt d'anar amb vaixell, crec que he anat amb vaixell 3 vegades a la meva vida, no ho sé, i mai, o sigui, no, la meva família no és molt de mar, tampoc. I això, snorkel, agafaria snorkel perquè snorkel estic a la superfície. L'any passat vaig fer snorkel com una pro amb aquella màscara del Decathlon que em va deixar la meva tieta i vam anar a Menorca, que es veu tot, és el que m'agrada de Menorca, que es veu tot el mar, es veu tot, i m'ho vaig passar super bé, em va encantar. I allà vaig veure pops i coses i això no em fa por, només em fan por els calamars gegants que estan molt en el fons. He vist masses pel·lis.
ho sé, però bueno, és el que hi ha. Ja està, jo sóc feliç fent snorkel i ja està, vale? Què més? Escapada romàntica o viatge familiar? Mireu, jo sóc com la Hannah Montana. I need the best of both worlds. Yeah, best of both worlds. Escapada romàntica m'encanta. És que jo tot el que sigui romàntic m'encanta. Aquest estiu hi haurà escapada romàntica. Ens n'anem al nord d'Itàlia, ens n'anem a Verona, perquè la boda que tinc d'aquest vestit blau que us he comentat de sirena és a Verona, és al Lago di Garda. Tinc una amiga que es casa, que és italiana, amb la seva parella, el seu nòvio també és italià, i són de Verona, i ens han convidat. I, my God, que xulo, nens! Tinc unes ganes d'anar-hi, i aprofitem que hi anem, i anem amb el Julià perquè també l'han convidat, que som els 4 amics, i aprofitarem i estarem allà. I aquí som, amb Itàlia, m'encanta, he estat quasi tot arreu, o sigui, justament Verona i aquella zona del nord és l'única zona que em falta per com visitar. Llavors, fantàstic, anirem un dia a Venècia, estàvem mirant inclús per anar a les Dolomites, però ens queden massa lluny perquè estarem dormint a Verona, o sigui que sí, tinc moltes ganes, em fa molta il·lusió. També anirem per la zona del Lago di Garda i tot això. Hem de mirar encara. És que literalment un cop tanqui aquest podcast m'aniré a organitzar el viatge perquè necessito sentir que estem una mica en plan amb control, que puc agafar un free tour d'aquests, perquè m'encanta visitar les ciutats i saber què estic veient. No m'agrada anar pels camins sense tenir ni idea del que estic veient. M'encanta. Control, soc una control freak. Capricorn, és el que hi ha, punt. Sí? Ho s'ha d'acceptar. I llavors, viatge familiar també m'agrada molt. Jo estic super a gust amb la meva família. Sí, m'estimo molt la meva família, m'agrada molt estar amb ells i m'agrada molt quan organitzen coses. No sempre hi ha viatges familiars, però aquest any hem decidit que anem a Astúries i em fa com molta il·lusió. Serà un viatge amb cotxe així molt... Hem llogat un Airbnb i ens n'anem. I em fa molta il·lusió perquè serà molt de muntanya i sí, o sigui, the best of both worlds, literal, vale, nenes? Però sí que és veritat que si em coincidís una cosa amb l'altra, molt probablement aniria d'escapada romàntica. Sí, però sempre intento muntar-m'ho perquè no passi, per això m'agrada muntar-me les coses amb molta antelació. I què més? Dia de mercat local o visita a un museu? A mi un mercat em tira molt, sobretot si hi ha fruita, verdures i coses xules, però també us haig de dir que visita a un museu m'agrada molt. Tot el que sigui aprendre i coses de curiositat m'encanten. De fet, quan anem a Verona, li he dit al Julià en plan que si hi ha algun museu, perquè a Itàlia ja sabeu que és com el país de l'art, vull anar-hi, m'encanta visitar, m'encanta veure tot tipus d'art, en realitat, escultura, pintura... M'encanta, sobretot la pintura m'agrada molt. Tot el que sigui creatiu i expressió d'un mateix, m'encanta. O sigui que potser escolliria en aquest cas visita al museu, perquè normalment quan vas a un museu vas una vegada i als mercats hi pots repetir. Per tant et diria visita al museu i mercats, al cap i a la fi tots són molt similars i normalment hi ha el mateix a quasi tots. Doncs això, faria visita al museu. No sé què faríeu vosaltres, però yes. Cultureta girl, yes. Activitats aquàtiques o... Ojo amb el disordat aquest. Activitats aquàtiques o explorar coves. Mireu, no és fàcil de contestar aquesta. És que no soc molt d'activitats aquàtiques, de veritat. Explorar coves. Haig d'admetre que he visitat més coves de les que m'agradaria admetre. He visitat bastantes coves. Els meus pares, quan estem a la Cerdanya i plou i no saben què fer i és estiu, em fan anar a coves. Què dius? No tens per què anar? No. Ells van a coves i jo també vull anar. Soc així. O sigui, em podria quedar perfectament a casa. Ells van a mirar coves? Doncs jo també vull anar. Però és el que us dic, no m'entusiasmen molt les coves. Em fan una mica de por. Tot molt fosc. Bueno, foscor, no veure i... no m'agrada. Però bueno, abans que activitats aquàtiques crec que et diria coves. Sí, també és divertit, no? De tant en tant. I si hi ha coves amb aigua d'aquelles que estan en barca, allò sí que no m'agrada gens. Ja aniria, per al FOMO, però si puc caminar millor. I si em poden donar un casco, també. Càmping en un parc nacional, hotel de luxe, ho acabo de llegir fatal, càmping en un parc nacional o anar a un hotel de luxe.
Jo escollo càmping, nenes, sóc així. Sé que un hotel de luxe està com molt guai, t'ho passes superbé, però no sé, el càmping és com molt aventura, em connecta molt amb quan era monitora, compartir dutxes, i amb les xancles, i no sé, l'ambient fa com molt caliu, i en un hotel de luxe que sí que està bé, però és com que no em sento tant com a casa. És raro, però no em sento tant com a casa. I les dos penúltimes, dia de relax o dia d'aventura? Jo sé que per manera de ser, si hagués de fer una balança, jo necessito les dos, perquè si tinc molts dies d'aventures després em saturo, però si tinc molts dies de relax també em saturo. Llavors, sempre escolliré abans dia d'aventura, perquè sóc una tia d'acció, però per mi un dia de relax és molt important. O sigui, més que dia de relax, dia una mica de cuidar-se, d'estar tranquil·la, d'anar estressada, d'anar fluint. Però els dies d'aventura m'encanten, l'emoció m'encanta, ja ho sabeu. I per últim, viatge internacional o redescobrir el teu país. Soc una noia amb bastant de costums. Llavors, redescobrir el meu país o anar a llocs que ja he conegut i que no hi veig cada dia, no? Potser que puc anar-hi un cop l'any o un cop cada 2, cada 3. A mi m'agrada redescobrir el meu país, m'agrada molt anar a llocs que sí que m'agraden. Llavors, viatges internacionals m'agraden, sí, però us diré que m'agrada més inclús anar a llocs que ja he estat o que em sento molt a gust. M'agrada anar a països on em sento molt a gust i molt acollida. Sí, llavors he fet viatges a llocs on no m'he sentit com super a gust i no hi tornaré i no us ho recomanaré mai. Però bueno, para gustos colores, no? I ja està. Nenes, aquest és el Q&A. No dona la sensació que tenia com moltes preguntes, però sí, sento que en plan hem anat bastant per feina. Espero no haver-vos marejat molt. Si em voleu compartir algun dilema d'estiu, compartiu-me'l. Estem per xarxes com sempre. I llavors, abans de tancar aquest episodi d'avui, us volia tancar amb una reflexió que va molt lligada amb el taller que hem fet avui, que de fet l'he fet una mica al principi, però quan avui he fet el taller ha sigut com un moment de... O sigui, m'he adonat molt de que a mi fer tallers no m'estressa, perquè m'entengueu. O sigui, jo vaig arribar a un punt que feia tants tallers seguits que només sentia que estava fent autobombo de tallers, de que la gent s'apuntés vinga, i sentia que no parava, els caps de setmana no parava, perquè és que organitzar un taller és feina. I em va entrar una mica de crisi en plan, és que estic saturant-me de les coses que m'agrada fer. Però al final també és com quan fas una cosa moltes vegades, o sigui, és com quan t'agrada molt la pizza i llavors no pares de menjar pizza i menges pizza i al final què passa? Que ho acabes avorrint, o sigui, ja no pots més d'aquell tema. Llavors una mica el que m'he donat és que o sigui, que m'he sentit com molt agraïda d'haver-me donat aquest espai de dir, vale, para, desconnecta, reconnecta i torna-hi quan tu vulguis, no? Perquè hi has de tornar. I quan hem tornat a fer aquest taller m'he sentit com super a gust, he connectat moltíssim a mi mateixa, sento que he connectat molt amb vosaltres, i ha sigut com supermaco, i ha sigut com, jolín, m'encanta fer això, és tan guai, totes les noies estan tan contentes, noies i noi, perquè hi havia un noi al taller, nenes, uau, i ha sigut molt guai, m'he sentit com molt a gust, i és això, que si sents que hi ha una cosa que se t'està fent bola però que sempre t'ha agradat, deixa-li el seu espai, deixa-la allà i ja hi tornaràs. Vull dir, la vida és cíclica. Ja ho sabeu, nenes. I res, dir-vos això, si us ha agradat l'episodi, em deixeu un solet, l'emoticono del sol, per celebrar que és estiu, que estem en mood contentes, que ens està donant una bona dosi de vitamina D3. I ja està. Enviar-vos un petó, una abraçada, dir-vos que us estimo molt, que estic molt contenta de compartir aquest espai amb vosaltres i desitjar-vos un molt, molt bon estiu, molt bones vacances si en teniu. I res, ens queden 2 episodis i ja tancarem, però bé, de moment gaudim del que queda, gaudim de l'estiu, gaudim d'aquests dies de calor, gaudim d'aquests dies de pluja. Quins estius més raros ens estan fent, Però sí, molt contenta, nenes i nens. Ens veiem molt aviat, vale? Un petó i una abraçada. Adeu!